Fa 32 anys que soc musulmà i el fet de ser musulmà no és un assumpte cultural, com molta gent es pensa, és una forma de relacionar-se amb la vida que s'expressa a través de diferents cultures. Llavors la meva cultura és la cultura catalana i encara que tinc molt d'amor a l'àrab, perquè és la llengua del Coran, és la llengua del profeta, és la llengua del jardí, reivindiquem un islam europeu i un islam amb una cultura pròpia, que és el que ha succeït sempre arreu on ha arribat l'islam. Ha adaptat la cultura del lloc, ha adoptat la cultura del lloc i ha islamitzat amb tots els beneficis que això comporta per la societat. Amb nova falç comencem a segar el blat madur i amb ell les males herbes. Joves llavis desclosos després de la foscor, si sabíeu com l'alba ens ha trigat, com és llarg d'esperar un alçament de llum en la tenebra. Però hem viscut per salvar-vos els mots, per retornar-vos el nom de cada cosa, perquè seguíssiu el recte camí d'accés al ple domini de la terra. Vàrem mirar ben al lluny del desert, davallàvem al fons del nostre somni. Cisternes seques esdevenen cims, pujats per esglaons de lentes hores. Ara digueu, nosaltres escoltem les veus del vent per l'alta mar d'espigues.